Va ser la reacció de la comunitat internacional a les grans atrocitats comeses durant la Segona Guerra Mundial, quan l'avenç del feixisme va abocar la humanitat als límits d'un abisme terrible. Sota la supervisió de Eleanor Roosevelt, una gran unió de països es van posar d'acord en 30 articles que recollien els drets humans considerats bàsics i extensibles a tothom. El 10 de desembre de 1948, 58 estats membres de l'Assemblea General de les Nacions Unides van signar la Declaració Universal dels Drets Humans a París. Per primer cop en la història, es reconeixia que allò que ens uneix és més fort que allò que ens separa. Han passat 75 anys des de llavors i, malgrat els avenços, encara no podem dir que hem assolit plenament els objectius. Arreu del món, milers de persones són el testimoni directe de l'empremta que deixen les vulneracions de drets en els seus cossos i en les seves vides. També a Europa i a Catalunya. A casa nostra, el dret a la vida es debat cada dia a les mans d'homes que maten les seves parelles, amigues, filles o germanes, com a colofó final de processos de violència masclista. També a les fronteres d'Europa, on només l'any passat més de 2.400 persones van perdre la vida i van convertir el mar Mediterrani en la fossa comuna més gran del continent. El dret a la memòria viu soterrat en cunetes i fosses repartides per tot el territori. El dret a la pau es dinamita constantment als 58 països que estan en guerra actualment. Quan s'incrementa bruscament la despesa militar o quan l'exportació d'armes mundial situa l'estat espanyol en el número 8 de la llista. El dret a la democràcia plural va saltar pels aires l'any 2017, quan es va negar el dret a decidir a més de 5 milions de persones i un a por ellos conxorxat en va deixar milers de ferides i encausades. El dret a l'autodeterminació personal i a la diversitat sexual es juga en una estació de tren quan dues noies són increpades per fer-se un petó. La dignitat i el dret a un nivell de vida adequat són d'accés limitat. El 30% de la població catalana en queda fora i viu en risc d'exclusió social. El jovent destina el 85% del seu sou a llogar un pis a Barcelona. 18.000 persones viuen al ras i 2.410 han estat desnonades només durant el 2022. El dret a la salut mental és un reclam cada cop més sonor. El consum d'antidepressius s'ha disparat. El suïcidi és la primera causa de mort juvenil no natural i la solitud no desitjada, la pandèmia de la gent gran. Menys d'un 10% de les persones amb les rendes més baixes poden gaudir dels seus drets culturals i les que ho fan no sempre poden fer-ho exercint els seus drets lingüístics. La realitat fa emmudir, desborda xifres i estadístiques i convida a la impotència. Mentre una remor constant, sovint silenciosa, ens recorda que enmig de l'estrèpit del món hi ha persones i organitzacions que cada dia obren camí per revertir l'empremta d'aquest present inhòspit. Dones com Carme Carr i Àngela Cardona, que l'any 1917 es van atrevir a defensar el dret al vot femení des de la revista Feminine, com les persones treballadores de la canadenca, que van mantenir-se en vaga fins a aconseguir la jornada laboral de 8 hores, com les que un 28 de juny de 1977, encara en la clandestinitat, es van atrevir a baixar per la Rambla de Barcelona
per reivindicar la seva identitat sexual en la que va ser la primera manifestació de l'orgull LGBTI a Catalunya. Com les famílies d'origen andalús, que a l'inici dels anys 80 van impulsar l'escola pública en català i el model d'immersió lingüística. O com els 57 joves que l'any 1989 es van declarar insubmisos, iniciant el camí cap a la fi del servei militar obligatori. Sense el seu llegat, el 2003, 1.300.000 persones potser no s'haurien manifestat per dir no a la guerra, ni 500.000 haurien sortit al carrer el 2017 al crit de «Volem acollir». El moviment ecologista va fer un pas endavant després que una gran mobilització frenés el projecte de transvasament de l'Ebre. I una consulta popular organitzada a Arenys de Munt iniciava el camí per a la defensa del dret a decidir de la ciutadania de Catalunya l'any 2009. El dret a una mort digna, el moviment migrant i antiracista per la regularització de les persones sense papers, el padró i la clausura dels CIES, el moviment per l'habitatge, els joves que surten al carrer cada divendres pel futur del planeta, les treballadores de la llar i les cures, les Kelly, els milers d'associacions i defensores que tenyeixen el país de nord a sud. Elles són el motor amagat de les nostres societats. L'empremta que cuida i cura, la que imagina altres formes de vida, la que protegeix, la que diu prou, la que educa en igualtat, la que cuida la terra, la que té memòria, la que obre el camí, la que fa del seu compromís un exemple per a tothom.